som-hi. Hi havia una vegada un pare i una mare que tenien un fill molt petitó que li anomenaven Patufet. Un dia a la mare li faltava safrà i el Patufet va dir a la mare: Mare, jo puc anar a comprar safrà? I la mare li va dir: No, perquè t'atrepitjaran. I el Patufet li va dir: Aniré cantant una cançó per al carrer. I va cantar: Patim, patam, patum, amb els dones del cabret. Patim, patam, patum, que no trepitgeu el Patufet. Va arribar a la botiga, va entrar i va cridar: M'adonjo una bosseta de safrà, i el sentíem que no el veien, però el botiguer va agafar la moneda i li va donar el safrà. Va tornar molt orgullosa la mare i el Patufet li va dir, i la mare li va dir, la mare, vaig a donar-li al pare al dinar. I va dir el Patufet: No, mare, jo ja puc. I li va dir al Patufet la mare: Vale, però vigila. I se va ficar a ploure i el Patufet se va amagar sota d'una cola. Va venir un veu parià, se va menjar la col i després el pare i la mare van cridar: Patufet, on ets? I el Patufet va respondre: A la panxa del bou, on ni neva ni plou. I després el van sentir en el bou. Li van donar molt de menjar en el bou i al final va sortir el Patufet del pet que s'havia tirat tan fort. Us el recomano. Aquest és el Patufet. Adeu.